Bona tarda. En el solar aquest que ens trobem en aquests moments és un solar destinat a la construcció d'una escola pública, l'escola pública Riera Alta. Després de molta lluita de la comunitat educativa, aquest centre es va aconseguir per afegir als centres educatius de la ciutat. Però, com sempre, ara queden les concrecions. Quines són les concrecions? Les concrecions és començar l'obra. I per començar l'obra ens trobem aquí al darrere, l'esteu veient, amb un pi centenari. Què passarà amb ell? Fa uns dies entre els veïns hi ha en renou perquè la gent s'estima aquest arbre i no vol que aquest arbre tingui un final no desitjat. I nosaltres, i el veïnatge, estem curats en salut, no? Ens volem curar en salut perquè sabem fins a quin punt l'Ajuntament en aquestes coses ha obrat de forma matussera, no? Encara queda en la nostra memòria el fet de com van arrencar, van tallar els arbres de la plaça de la Vila. Voldríem saber exactament com es farà el trasllat d'aquest arbre i on es farà, i de quina forma, i quina empresa s'encarregarà de fer-ho. De fet, sabem que l'Associació de Veïns avui s'ha posat en contacte amb la regidora Remedios Aragón i ella ha promès que aquest arbre serà trasplantat. Però els veïns i nosaltres, gent de Gramenet, també volem saber on anirà a parar i de quina forma es farà. Si lo van a trasplantar, hacer un seguimiento a dónde va y realmente si lo van a hacer. Es lo que queremos. A ver, yo tengo entendido que se quiere hacer una guardería, ¿vale? Y a ver, yo lo que digo que es el pino es centenario, que si se puede mirar de buscar otro terreno o algo que se haga. Pues el pino tiene más de 100 años, que es una imagen del barrio, que yo pienso que se tendría que quedar aquí.